Solta tota la pasta, o siga... Però, si la té tot el banc? Vinga, no et facis el milhomes i amolla la fórmula. Què diu? Si no em deixo passar, cridaré la policia. Che, tu, quina por. Amb nosaltres, la policia? Si voleu, vos puc passar el preferent de Bànquia. Els prens per imbècils? Vinga, ja, xiques, agafeu-lo i al cotxe. Que m'aneu a segrestar? Que no queda cap dona en aquest barri capaç de vindre la meva ajuda? Hola, què tal? Carmen Sánchez, arrestat! Pepa, t'estic cridant tota la vesprada. Pepa, els tites, Pepa. Venjança! Bon dia. 2 de quart i una Cristina. Avui, el meu home ha fet uns pastisses de boniato per a xuplar-se els dits, que no em vol sucre per ell. Che, tu, sí que està bons, però tinc uns rulos per ací, que no em veges. Sí, Camparo, un capritx més encara se'l podem permetre. S'ha olorí, sí, però la vida són 2 dies. Adeu. Vinga, els tastarem. Ei, guapo, que no vols tastar les clòtxines? Som de la Malvarrosa, acabadetes de collir! Pepa, t'estic cridant tota la vesprada. Pepa, els tites, Pepa. Hola, quarts i mica i jo. Marxant. Aquestes heroïnes megagarlets són super serioses. Això és possible? He cantat. Maripili, ells han actuat en estos menesters. Confia, Mari. No es preocupe, dona. Presidents de futbol, sultans, princeses i iaioflautes han utilitzat els nostres serveis. I cap d'ells no ha quedat decebut. Som De guant blanc. Ei, i ni una ferida, ni una rap. El necessitem sencer. Ha de ser un segrest superdiscret. Pepa, t'estic cridant tota la vesprada. Pepa, els tites, Pepa. Hem arribat tard! Maris, ja tenim el doctor Guillem Cabells. Has costat feina, Moreno. Lleva-li la mordassa. No podia ni respirar. Què voleu de mi? La fórmula. Fórmula? Quina fórmula? Doctor Cabells, no ens toca el meganàs, o siga, la fórmula de les caquetes de conill. Vinga, guapo, que sabem qui ets. Però eixa fórmula és molt perillosa. A callar i fes cas a les senyoretes.
no possiamo andare peggio. Dintre del Pla de Desenvolupament Integral de la nostra ciutat, es va fer una gran avinguda que farà respirar els estrets i insalubres carrers del casc antic. Connectem amb Pepi Borull des del Solar Corona. Pepi, què ens conten els veïns? La gent del Carme està encantada amb la proposta. D'una vegada per totes s'acabarà amb tant de solar i edifici vell. Amb nosaltres, don Mort és mort. Senyor Mort, content? Muy tú, pero una vez por todas, Valencia va a guanyar modernización y cualidades de vida. Bellas casas, ¿para qué? Senyora, està vostè d'acord amb la construcció de l'avinguda pel barri? Ea, vamos, digo. Com l'agradaria que fos eixa avinguda? Ea, dale, venga, o tú, odo. Ja veuen vostès l'opinió generalitzada de la població. Un nou futur de color rosa aguarda el barri del Carme. Para ir a pasear, tío Pepe, tío Pepe, tío Pepe, tío Pepe. Pepa, t'estic cridant tota la vesprada. Pepa. Ai, fut, deixa'm en pau, que no trobo a Pepa. Genio tan cagao tiene la señora Odo. Una terrorífica notícia ens arriba des del barri del Carme. Milers i milers de ciutadans, en rebre al cap una cagada de colom, es converteixen en zombis i deixen de parlar en valencià. Es sospita d'unes malvades extremistes disfressades de fallera, blanquita i no sabem quines altres animalades més. La població les tem. En aquest mercat és on es troben les pistes de les perilloses extremistes. Anem a recabar l'opinió de les venedores. Sospita vostè d'algú? Sí, unes senyores amb traje i molt repentinades. Sí? Podria dir alguna cosa més als espectadors? Jo no puc dir res més, però pregunta-li a Amparín. Ella guarda els secrets com les tombes profanades. Vol unes tomàquets del Perenyanet? Amparín, coneix vostè les extremistes que ataquen a la gent de bé? No, No? no, però les clòtines són fresquetes. Doncs tornem la connexió als estudis de Godella. Poden vostès comprovar l'ambient de crispació, por i nerviosisme que es respira al barri del Carme. Xiques, cal moure's. El doctor Guillem Cabedes, segrestat, i damunt per la tele diuen que nosaltres som les dolentes. El meu Guillem. Què dius, Fabrila? Isabeleta, please darling, el meu no juga. Nyascoca! Ara aquesta se'ns enamora del xic de la pel·lícula. Oh my god, freaky power! Carmen Sánchez al rescat! Ja me'n caiguen tots. Això ha estat millor que les preferents. Bona jugada. I sense antídot. Sense antídot, ara hauré de vendre tomàticos del Perellonete. I a mi em tocarà dir els mejillones. Tampoc és que foren més espavilats aquesta gent. Sempre han tragat en tot. Bueno, chicas,
Vamos a dar ejemplo y acostumbrarnos a hablar de otra manera más fina. En la calle el mundo es nuestro, o sea... Vosaltres sou les superheroïnes, les venedores. Yes, però m'has de prometre que això quedarà entre nosaltres. Sense l'antídot, la gent mai més tornarà a parlar valencià. Ai, guau. Però que m'entengues, quien ríe el último ríe mejor. Penseu que vos no va donar la fórmula verdadera? Què? La vaig fer amb un lleuger retoc. Traïdor! Aleshores, sí, antídot. L'antídot és olorar el clavegram. Doncs estem ben potents del barri. En un tres i no res, plaga acabada. Esto no acabará así. Volveremos. I love you, Sabaleta. Me too, bien, me too. Però, por, tota la vesprada maquillant-me per a res? Quan em toca això a mi? Mr. DeMille, I'm ready for my gossip. Soc una estrella de cine, vos denunciaré als tribunals.